Hola, bon dia. Em dic Maria Teresa Letxa Verges i tinc 76 anys. Primer de tot, voldria tenir un record per als meus pares, la Justa i el Narcís, republicans i exiliats tots dos. I pel meu germà Toni, que és qui em va fer prendre consciència política des de molt jove. També un record especial per la Mai Carrasco, l'Eva Serra i la Llum López, 3 dones valentes que també varen passar per aquest lloc terrorífic. Per aquí he passat 3 vegades. La primera l'any 1981, al desembre. El dia 3, a les 2 de la matinada, la policia va trencar la porta de casa i va entrar, també a casa del veí, amb gossos que varen saltar al nostre balcó. A casa érem 4, en Carles Castellanos, els nostres fills, Carles i Pere, de 13 i 10 anys, i jo. Mentre em feien vestir, sempre davant de la policia, s'emporten en Carles, sense poder-ne acomiadar. I no el veuria fins al cap de 8 o 9 dies. Em vaig haver de quedar tota la nit amb la policia a casa, fins que cap allà a les 8 o les 9 del matí em van deixar trucar a una amiga, l'Anna Oliva, perquè es fes càrrec dels nens. Se m'emporten a comissaria i me n'adono de l'abast de l'operació, que afecta gent de tots els països catalans. Tots són cops, insults i amenaces, fins que em porten al calabós, on em trobo la Teresa Aragonès, que estava embarassada i preocupada pel seu company, en Jaume Fernández, que semblava que s'havia pogut escapar